Com estan? Benvinguts a Tria 33. Avui estrenem ulleres 3D d'ultimíssima generació perquè segur que els dinosaures aquesta setmana ens cruspiran més a gust. Encara que en el fons ens agradaven més, ens queien millor aquells monstres casolans que es bellugaven com ànecs. Són dinosaures, la sorpresa està assegurada. Està dissenyada per ser més grossa que el T-Rex. Què se n'ha fet del seu germà? Se'l va menjar. Hi ha guerra entre les dues rodes i les quatre rodes? Aquest documental que es diu Bicicletes versus cotxes i que es pot veure a diverses ciutats de Catalunya aquests dies ens informa sobre el futur de les nostres ciutats i fins i tot interessa molt als vianants. Juli Dias era una menina molt alegre i ella morreu atropelada aquí. Des de Suècia arriba aquesta denúncia dels interessos de la indústria de l'automòbil en contra de la implantació de la bicicleta com a medi de transport urbà, tan freqüent al nord d'Europa. I un any més, Atlàntida Film Festival ofereix online més de 60 títols que s'han vist en diversos festivals, però que potser no arribaran a la pantalla gran. Entre ells, pel·lícules de George Charles, de Gael García Bernal, o d'aquella directora iraniana que va causar sensació Sitges amb una pel·lícula sobre vampires amb Shador. Aquest és García Bernal, actor i director. I ara sentirem la guanyadora del premi Citizen Kane a Sitges com a directora de revelació per aquest film que podríem traduir com Una noia torna a casa, soleta a la nit. Sergio Leone's Once Upon a Time in the West, Wild at Heart of David Lynch, and Rumblefish, Coppola's film. So together for me, it felt like I was going to make an Iranian vampire western. I també veurem La tribu, que ha guanyat premis a festivals arreu del món i que aprofundeix en el comportament de l'individu respecte al grup. Els personatges es comuniquen sense paraules. Alguns crítics entusiasmats, d'altres senzillament esgarrifats. We have a lot of modern silent film. I mean, Artist, for example, of course, and Taboo for Gomesh as well. We try to go on the different way. We try to make a realistic film, but the mute, silent, because the people couldn't speak. It must be looks, and I hope it really looks like pantomima or like kabuki or like Russian ballet, for example, I don't know. I ara ho direm, però no en signes. Aquesta ha estat la nostra tria d'avui. Que vagi de gust. Zavala i FMG conviuen creant en paral·lel des del 1980. Ara tenen una retrospectiva al refugi R1 del Port de Tarragona. Ara, quan he vist aquesta exposició, ostres, et diria... Bueno, potser que us fa la idea que hi ha estat molt nerviosa. Doncs no, m'ha centrat, m'ha fet persona, o sigui, m'ha fet saber què vull, què no, qui sóc i què, i sempre un to de felicitat, com contenta. Yo siempre he pensado que meter dinero en el banco era una tontería. Sí. Y digo, yo me lo gasto en mí. Mis ahorros, digamos, que era por los cuadros, mi producción. Me siento millonario en obra y en vida, pero no soy rico en dinero. La riquesa de més de 30 anys de treball cara a cara, a Face to Face. Una exposició antològica fins al 5 de juliol. On és el Miró que va desaparèixer a París el 1937? David Cirici s'ho pregunta al Lladre del Guernica. Quedo amb l'escriptor David Cirici i arriba molt content. Li fa il·lusió publicar una novel·la nova.
Durant la conversa, em diu que se sent un escriptor reconegut. Fa més de 30 anys que publica, ha fet molta literatura infantil i juvenil, però troba que la que fa per a un públic més adult a vegades li falten lectors. Creu que els trobarà amb aquesta darrera novel·la, El lladre del Guernica. De fet, hi confia tant que s'atreveix a fer això. Vaja, jo en el Facebook he penjat una notícia convidant a la gent, els amics, que se la llegeixin i, si no els agrada, els convido a sopar. Ah, sí? Sí, això també ho dic. No, això no ho puc dir per televisió. Ho diem a l'audiència, perquè... això? Els amics de Facebook. Deixem-ho amb els amics de Facebook, que són 600 i escaig, i no, ara i no ens passessin. Ara són 600 i escaig. Després d'aquesta entrevista potser en tindràs uns quants més. Ja veurem, sí. De gent. Això vol dir que tens molta fe en la teva novel·la. En aquesta sí, sí. Júlia Mariscal dissenya obres atemporals, fràgils, que juguen amb les formes, l'espai i la llum. Forat al terra reuneix l'obra de la jove artista catalana a la Galeria Miquel Alzueta de Barcelona, recomanat pel 33. Són de generacions diferents i han nascut molt lluny l'un de l'altre. Però els seus estils són molt propers. Núria Graham i Ron Sexsmith comparteixen l'escenari a la Sala Luz de Gas dins el cicle Curt Circuit. L'Aula de Música Tradicional i Popular de Salt organitza per tercer any consecutiu una trobada única en què alumnes i professors actuen al costat d'un músic convidat. Enguany serà Sant Josex qui oferirà un concert al Centre d'Arts Escèniques al Canal i compartirà les seves cançons amb els membres de l'Aula Tradi. Amb arranjaments de Guillem Ballaz i Pol Valverde, es tracta d'una oportunitat irrepetible per escoltar els temes del compositor bisbalenc acompanyat per alguns dels millors intèrprets de la música d'arrel. Una amiga i confident d'Edith Piaf, de la Piaf de debò, va avalar aquesta actriu i cantant francesa, Anne Carrère, com la intèrpret idònia per representar la cantant de La Vie en Rose. I és ella, acompanyada de quatre músics, la que puja als escenaris per recrear la figura i l'obra d'una cantant carismàtica. El show de la Piaf, 100 anys després del seu naixement, fa parada només 3 dies a Barcelona i a l'agost a Peralada, després d'un èxit internacional. El cementiri de Sarrià acull les restes de dos escriptors destacats de les lletres catalanes, Carles Riba i Clementina Arderiu. La Biblioteca Clarà de Barcelona proposa per aquest mateix matí de dissabte un breu recorregut literari per la història d'aquest indret i la figura d'aquests dos escriptors. La ruta es complementarà amb un recital poètic. Coneixeu Dylan Bravo? És el personatge que ha convertit les tres funcions de la trilogia sobre els diners que ha programat el Teatre Lliure. Demà podeu anar al col·loqui posterior a la representació de l'onzena plaga, la peça que tanca el cicle. Una tria que us permetrà parlar de diners, de teatre i de Dylan Bravo. I com cada dia més Tria 33 a partir de les 11, amb molta més activitat cultural.